de la Comunitat Valenciana. Tornem a connectar en directe i ho fem a la plaça Naviolant de Castelló, perquè en poquet més de mitja horeta, a les 6:30, ja està previst que comenci aquest crit feminista. Allà està Ainhoa Machí preparada, està reunint-se ja molta gent a la plaça. Ainhoa, conta'ns. Ximo, de moment, com molt bé has dit, queden uns 40 minuts per a que comence este crit feminista, però com podreu veure, ja han començat els preparatius per a esta concentració. I per així tenim a algunes de les membres de l'Assemblea 8M d'ací de Castelló. Conteu-nos, l'eslògan d'avui és feminisme com a esperança de vida. Per què? Perquè estem en contra de la violència masclista, òbviament, i ara que estan també a les institucions, els masclistes condemnats, és un gran problema no parlar-ne. I és molt important estar totes juntes en un dia com avui i en un dia com demà, també. Sí, però la veritat que per a nosaltres fem això tots els mesos, l'últim divendres de mes, perquè pensem que la violència masclista, si ens atravessa tots els dies, hauríem de denunciar-lo tots els dies. Agafem un dia, però ens agradaria denunciar que no és més una violència física, sinó que n'hi ha moltíssimes violències, agressions sexuals, la bretxa salarial, etc. Totes aquestes coses que com a dones ens atravessen el dia a dia, i per això estem així, volem denunciar esta, perquè és com la més visible, però n'hi ha moltes altres i hauríem d'estar tots els dies denunciant. Moltíssimes gràcies. I companys, en un momentet tornem a connectar amb vosaltres, perquè a les 6:30 està convocada així el crit feminista a la plaça Naviolant de Castelló. Moltes